Amb l'inici del juliol, el sector del turisme a la Costa Daurada encara els mesos forts de la temporada. Després d'un març i una Setmana Santa amb bones dades i un final d'any que també es presenta actiu, l'oferta turística del litoral tarragoní espera igualar aquest estiu les dades del 2019 amb un juliol i agost que ja són poders assegurats pel sector. Hem perdut, des del 19 hem perdut una clientela molt important, que era el turisme rus, que érem líders de tota Espanya en turisme rus i que això comportava un 7, un 9% de les pernoctacions. I tots els diferents mercats han tingut que anar agafant trossets d'aquest forat que deixava el mercat rus. Tot i que les previsions apunten a jornades de màxims en aquest estiu del 2024, avisen que el resultat final quedarà condicionat per factors com ara el dinamisme dels preus, les reserves d'última hora i fins i tot la climatologia. Davant d'aquestes dades, les destinacions més buscades com ara Salou es preparen per reforçar els serveis com ara la recollida de brossa o la seguretat davant d'un increment exponencial de la població. El port de Tarragona va assolir bons resultats durant el mes de maig si ho comparem amb l'any passat. Destaca un increment de prop del 18% de sòlids a lleure, que han estat les mercaderies que més han crescut. També puja el tràfic pel que fa als líquids a doll, que han suposat un moviment de gairebé 2 milions de tones, un 15% més que fa un any. Els derivats dels productes petrolífers, els químics i biocombustibles han estat les mercaderies amb més moviment. Més de 700 persones van trobar feina a la demarcació de Tarragona durant el mes de juny. Continua així, doncs, la bona tendència dels darrers mesos. Ara són 38.000 les persones aturades, gairebé un 2% menys que el mes de maig. Respecte a fa un any, les dades també milloren, amb un descens de l'1,4%. Una millora general que s'explica gràcies als serveis, que van registrar quasi 600 aturats menys, baixant fins als 26.300. La construcció i la indústria tenen al juny 3.400 aturats, la construcció una trentena menys i la indústria una seixantena. Mentrestant, 16 persones van trobar feina en el sector de l'agricultura.